doncs com han fet un estudi inclús de què ella estava fent en el Facebook, si sortia, si no sortia, si posava post, etc. Vull dir que, bueno, tot això ens ha de portar a reflexionar una mica. Vinga, què més? Continuant amb els actes organitzats al voltant del Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència de Gènere, dissabte 25 de novembre a l'Aliança es va fer el taller Videoclips musicals i continguts sexistes. Altres continguts són possibles. Un taller participatiu i dinàmic en el que es va fer una anàlisi de les imatges i les lletres de diversos videoclips musicals, amb l'objectiu de visibilitzar els rols de gènere i els models de feminitat i masculinitat que s'hi fomenten. Hi van participar els grups de grans de l'esplai Peti qui Peti i es va crear un debat interessant i enriquidor. La dinamització va anar a càrrec de Vanessa Gaibar, de l'associació Divèrsia. A l'altra cançó. Sempre és aquella referència a la sexualitat.